l'esport és un instrument de, de reforç de la personalitat i d'inclusió i de cohesió social. Aquesta és una mesura de govern que el que pretén és apostar per, per, per l'esport i amb l'objectiu que cap nen es quedi sense, sense fer esport a la nostra ciutat i fer-ho a les entitats que estan homologades incloses en el programa de l'esport ens fa gran. El 75% de les subvencions atorgades són del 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 90% del cost de l'activitat, és a dir, de la renda mínima. Llavors pensem que estem arribant a a, a una tipologia de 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 família amb amb, amb rendes baixes.